Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. El so del metall! Què fas dormint? No sents el so del metall? És l'hora del te del Duduà. Cor, hem d'arribar ben puntuals i ben elegants. Va, Dubidu, que ens ho passarem bé. Just a temps. Comença l'hora d'estar. Estimada, vols una galleta de gingebre? Naturalment, estimat. Exquisida. No hi ha res al món que m'agradi més que les galetes de gingebre del Duduà. Dubidu, en vols una? Ho has vist? Tenen forma de sardina. Va, menja, que són molt bones. Dubidu, si ens ho estem passant molt bé. Fa una hora baix esplèndid. No trobau? Quina pau, quina tranquil·litat. Que estrany, què ha sigut? Ni idea, no ho havia sentit mai. I tu, Dubidu? Oh, Dubidu? Dubidu? Dubidu! Per què ha marxat sense dir res? Que s'ha enfadat? No ho crec, en Dubidu és un mos. I els mossos són així, tot d'una desapareixen. I on ha anat? No en tenc ni idea. És com si el bosc se l'haguessin passat. I què deu ser aquest soroll? Diria que és cosa de ses la-la-las. I no m'estranyaria que en Dubidu fos amb elles. Doncs si no podem seguir el Dubidu, seguirem les la-la-las. Per ses flautes de pan, ses la-la-las des metall. Qui? Anem! Oh, quin rebombori! Això és que ja arribam. Però, quina passada! És heavy metal, la música del dimoni. Ara en Dubidu li encanta. I jo també. Visca el metall! Duduà, has vist com brillen les tatxes? Va, que ens ho estem passant molt bé. Però, Duduà... Jasmine, que no vens, que és l'última. És que no vull deixar el Duduà aquí sol. Ventura en Duduà no li agrada el heavy, igual que en Dubidu no li agrada venir a festa. Com he rigut!
Feia 257 anys que no feia tant d'eslaco. Qui ho havia de dir? Hem començat fent un te anglès i hem acabat descobrint el heavy metal. Sí, Jambo, però jo he descobert una altra cosa. Que no passa res si a tu no t'agraden les galetes de gingebre i no passa res si a tu no t'agrada el heavy metal. Cadascú té els seus gustos i no cal que sempre coincidim en tot, oi? A més, si el Dubidu no vol venir als tes del Duduà, millor, hi haurà més galetes de gingebre per mi! Per jo no hi ha res que superi el pes d'un bon metall, d'un bon metall. La llum reflecteix la llum de l'hivern, més dur que un roc roent com foc. Desafiances, convencions, ens sorprenen el costat fort. Desafiances, convencions, ens sorprenen el costat fort. Quina hora baixa tan esplèndid. No ho trobeu, estimats? Les galetes de gingebre són delicioses. Les trobeu salades?